Anem ara a l'espai de l'entrevista i ens acompanya la regidora d'Educació de Banyoles, Nani Comalat, i Anna Cerdà, que és la responsable de la consultoria social, que ens veniu a parlar del projecte Periscopi Digital que s'està desenvolupant als instituts i escoles de Banyoles, que aquest projecte ens ho explicareu vosaltres més bé, però és perquè els infants, aquest acompanyament o que sàpiguen el que es troben dins xarxes socials, internet, tot aquest món digital. Doncs fem primer com a resum, com a paraigües, què seria Periscopi Digital? En principi tot va sorgir la idea ja el curs passat, que van haver aquesta problemàtica de que els alumnes tinguessin una mica d'eines per la seva capacitació digital i dins l'àmbit de les noves tecnologies, i es va fer aquesta proposta, es va contactar amb la consultoria social i es va preparar per 2 cursos dels instituts de primer i tercer d'ESO. I la veritat és que al final del curs l'evolució va ser molt bona i estàvem molt interessats en poder consolidar una mica aquest projecte. Llavors, bàsicament, el que hem fet ha sigut aquest curs, el 23-24, el que hem fet ha sigut una mica ampliar-ho, perquè veiem que en tots els cursos i en totes les edats sempre hi ha problemàtiques que podem ajudar a que els nanos resolguin, i ho hem ampliat des de 6è de primària fins a 1è de batxillerat. I bàsicament, ara us ho explicarà també millor l'Anna, però bàsicament aquest recurs educatiu utilitzem la fórmula de taller participatiu, perquè l'alumne és com casos reals que es troben ells amb les noves tecnologies i que és la manera que també els hi quedi més. Llavors, l'Anna ja us ha explicat també que es fa, també hem ampliat, a part dels cursos, hem ampliat les hores. Abans només era un taller d'1 hora, ara en fem un taller de 2 hores, però també ho treballen com prèviament i posteriorment amb els tutors dels seus grups. És l'excusa per continuar-ho treballant. Sí, que no només és el taller puntual, sinó que també llavors es fa un treball una mica més llarg. I comentàvem abans de començar que són tallers que van molt més enllà de la seguretat al món digital, no? La vida digital implica moltes coses. Hi ha la part de seguretat, que he comentat, que primer i tercer d'ESO, per exemple, com vam començar el curs passat, parlàvem molt concretament del tema de privacitat i de seguretat, però que hi ha altres temes de socialització, per exemple, que els joves, per ells és molt important la socialització a través de les xarxes socials. Llavors també podem parlar d'inclusió, de temes, perspectiva de gènere, com es comuniquen, com es relacionen, si la comunicació és inclusiva, no ho és, si les imatges o els comentaris que fan poden tenir una repercussió també, quins efectes pot tenir això a la salut mental, o tot això, clar, implica moltes coses. I l'any passat, el curs passat, va ser aquesta prova pilot, només comentàveu primer i tercer d'ESO, i així a termes generals els resultats obtinguts van ser més o menys el que us esperàveu de respostes per part dels alumnes, del que plantejàveu, l'escenari que plantejàveu a la realitat que us vau trobar. Sí, els alumnes van respondre molt bé. Com comentàvem, els tallers, a més, són molt participatius i el que volem és que ells puguin expressar dubtes, els convidem sobretot a compartir experiències, perquè... A participar molt, que no sigui només rebre informació, sinó que també hi participin, és la manera que els hi queda més. I que sigui el moment d'explicar, d'aportar coses que poder no explicarien a casa o poder no explicarien al centre, i aleshores, aprofitant que són molt oberts i molt participatius, quan els hi demanes quines xarxes socials teniu, a vegades veus que, per exemple, pot ser que a casa seva no sàpiguen que tenen aquestes xarxes i per això els tenen dubtes. I això us va servir també per ampliar el contingut d'aquest segon curs? Sí, vam veure que hi havia molts temes que s'havien de tractar. També depèn molt de l'edat que ho tractis. Perquè està adaptat. Per exemple, ara ho hem ampliat també al cicle superior de primària, que també és una mica com un treball previ que molts que encara no tenen el mòbil o no accedeixen a aquestes xarxes, ja fas un treball una mica previ de que sàpiguen el que es poden trobar i les coses importants que han de saber. Llavors ho hem ampliat i ho han com programat pensat una mica en cada edat. Segons l'evolució, les necessitats que puguin tenir. Per exemple, els sisens troben que els jocs en línia, per exemple, moltes nenes juguen en jocs en línia. I aquí ja es poden trobar massatjament, una mica començar ja a tenir concepte d'identitat digital, què representa, en quines situacions em puc trobar, què haig de fer si em trobo en aquestes situacions. I quin tipus d'activitat feu, per exemple? Des que comentava la regidora que posant-nos en situacions reals, posem un exemple,
és una situació simulada, no? D'algú que ha d'obrir un perfil, per exemple, a primer d'ESO, fem una activitat en què ells han d'acompanyar a uns nens que han d'obrir el seu perfil a Instagram i bueno, aquí ja que ens trobem nens a primer d'ESO que tenen mòbil, que no en tenen, n'hi ha que no tenen xarxes socials però que tenen mòbil, vull dir que hi ha molta diversitat. Aleshores, la intenció és, primer, és que sàpiguen què poden explicar les xarxes socials, com pot ser, com han de tenir el perfil que sigui privat, que estiguin acompanyats també, el control parental o amb l'acompanyament des de casa, quins continguts poden posar, com s'identifiquen, com han de crear la seva biografia, la seva descripció, i a partir d'aquesta simulació real, ells han de llegir i han de veure què pot passar, si pengen segons quin tipus de fotografia, si responen a segons quins tipus de missatges. I això ho adapteu a cada curs? Per exemple, això seria primer d'ESO amb els de batxillerat que ja porten anys, potser, a xarxes socials, que es tracten temes diferents. Sí, per exemple, a batxillerat ens concentrem molt en el tema de la cerca d'informació, perquè quan no parlem només de xarxes socials, sinó parlem de tota la informació i dels riscos que hi ha a internet, per exemple. Quan has de preparar el treball de recerca, què trobes? Que ja pots, o sigui, la sort que tenim amb internet és que tenim molta informació, però esclar, tens una altra segona feina que és fer selecció d'aquesta informació, verificar-la, veure quina informació et pot servir o no pot servir, però esclar, quan tu fas una cerca de qualsevol tema és que és una barbaritat la informació que t'acaba sortint, llavors començar a veure què són els anuncis patrocinats, per exemple, encara a dia d'avui et sorprèn que no saben diferenciar què és un anunci patrocinat de què és un contingut d'una font. I això, quina credibilitat tenen les fonts d'informació també és molt important, les fake news, per exemple, que aprenguin a veure on està la informació per verificar qui són les fonts d'informació. I això, la idea és continuar cada curs, per tant, els que ara fan primer d'ESO, l'any que ve a segon tornarien a fer aquest taller i també anar adaptant el contingut, perquè aquest món també va canviant a passos de gegant. Ells han fet com una progressió de sisè fins a batxillerat, s'entén? I sí que és una cosa que no serà sempre la mateixa, perquè pot ser que tot va canviant molt ràpid i a vegades dius, doncs potser en aquesta edat hi podem posar-hi o podem incidir en aquest altre tema. Tot i que hi ha uns temes... que és una mica movible, no? Tot i que hi ha uns temes centrals, que els anem repetint i els anem repetint una mica de diferents perspectives, però que són importants, és el tema de seguretat i de la privacitat, però sí que cada curs, a banda d'això, treballem altres temes. I que és un recurs que ha agradat, que veiem que funciona i que en principi volem consolidar de cara als propers cursos. I s'hi han acollit totes les escoles? Sí, en principi participen totes les escoles de primària, tots els 3 instituts, l'Institut Concertat, casa nostra, també ha participat, i la veritat és que en general ha sigut molt ben acceptat i ha agradat molt la manera com ho han fet ells. I s'ha començat ja a fer aquestes sessions, s'anirà fent al llarg del curs, perquè deuen ser moltes aules, no? Sí, ells van quedant, anem a les escoles directament. Programem els calendaris i anem fent. Jo crec que tinc una molt bona acollida perquè per als nanos és molt interessant, és un tema que realment que els interessa i per tant participen molt i és interessant, i després professorat i famílies jo crec que també agraeixen aquest acompanyament d'aquests recursos, aquestes eines que saben que són importants. I van sortint sempre dubtes nous o més o menys els joves s'encallen allà mateix? Depèn una mica de l'edat, això que dèiem. Quan són més petits tenen unes problemàtiques i quan més una mica però dins d'un mateix curs, més o menys, estan tots allà mateix. Sí, el que passa que, per exemple, es podem trobar que hi ha situacions, per exemple, primer d'ESO, sisè de primària, que no tots estan en la mateixa situació perquè no tots tenen telèfon mòbil o no tenen xarxes socials, n'hi ha que no tenen xarxes socials i n'hi ha que tenen 3 perfils a la mateixa xarxa social, per exemple. Llavors, clar, intentem que el taller convidi a tothom i que tothom aprengui coses, perquè jo dic aquesta sensació de que són nadius digitals i que ens sembla que gestionen molt bé les tecnologies, però realment necessiten, han d'aprendre moltes coses, molta educació, sí. Per fer-ne bon ús, no? Sí, per fer-ne bon ús, i segur, i justament aquí està, encara que tinguin experiència, que tinguin mòbil, que tinguin
xarxes, els expliques coses que veus que encara no tenien en compte. I comenteu que això poden continuar fent treball a classe, no?, d'aquest material, perquè el professor o la professora està present a les sessions. Sí, també estan acompanyats els tutors, no? Sí, a cada taller sempre estem acompanyats, no fem nosaltres el taller sol amb els alumnes, i a més jo sempre estic una mica al costat del professorat, si necessitem, si els puc ajudar, si posteriorment necessitem qualsevol cosa, doncs també compartim material perquè els puguin continuar fent aquesta feina. Per això que dèiem, a vegades obres una porta que no és fàcil, no? I pot servir de pont perquè els alumnes que ja han parlat anteriorment d'això tinguin una altra perspectiva, se sentin més còmodes parlant, vegin que no... Intentem sobretot destrar-li ferro les coses, perquè hi hagi confiança, perquè ells puguin expressar-se i explicar, perquè fa por això, aquest tancament de situacions que poden ser complicades. Molt bé, doncs no sé si ha quedat alguna cosa per apuntar o per dir. En principi jo crec que ho hem repassat una mica... Jo agrair, evidentment, a l'Ajuntament i als centres. Ha fet molt bona feina, la veritat, i sempre va bé que fas un recurs que sigui ben acceptat i ben rebut i que se'n tregui profit del recurs. Segur que sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres, gràcies. Doncs hem parlat d'aquest projecte Periscopi Digital que s'està duent a terme al 6è de primària, també tots els cursos d'ESO i batxillerat de Banyoles.